A Sant Salvador, segurament millor que cap altre lloc, es veu el problema de la cohesió de Tarragona. Aquesta llunyania geogràfica que es tradueix en llunyania econòmica, social i cultural. I que, a més, aquesta llunyania, a mesura que passen els anys, cada cop va a més, no a menys. I el que hem de fer és que vagi a menys. El que hem de fer és cohesionar Tarragona i cohesionar Sant Salvador. I ens sap molt de greu, però jo no veig amb la mateixa alegria la posició de l'equip de govern, senyora Martorell. Creiem que calia un sí, un compromís clar i explícit aquí a la Sala de Plens de Tarragona, no una abstenció. I no veiem acceptable que se'ns vingui a parlar ni del pam a pam, ni d'un festival molt maco com a raons per esgrimir davant del problema greu que hi ha a Sant Salvador. Ho dic sincerament. Ens sembla decebedor. Sí. Sant Salvador necessita, com dèiem, com ho té la part baixa i com segurament algun altre barri ha tingut en el passat, necessita un pla integral, que toqui totes les tecles, que toqui les voreres, les places, que toqui els semàfors, que toqui el treball, la formació, la cultura, la llengua, que toqui que a les 9 del matí no et quedis a terra perquè el bus va ple. I ha de tocar totes les tecles, perquè els problemes de Sant Salvador són molts. I per això, aquesta és la tercera vegada que ens veiem les cares aquí, en aquest saló de plens, en poc temps, amb moció presentada pels veïns per parlar dels seus problemes. Fa just un any en vam presentar una, que la vam defensar, que no va poder tirar endavant, perquè va haver de competir amb una altra moció, molt més descafeinada, molt més del gust de l'equip de govern, on es treia la part substancial, que era el canvi de titularitat de la zona d'interblocs. Un any més tard, totes les promeses que es van fer, en què van quedar? Quantes inversions s'han fet a Interblocs durant aquest any? Alcalde, és una pregunta per pregs i preguntes de després. Quantes inversions s'han fet durant aquest darrer any a la zona d'Interblocs? Aquesta partida de 100.000 euros per tot Sant Salvador no dona ni per les pipes del que s'hi ha de fer només a la zona d'Interblocs. Aquesta és la realitat. En tot cas, celebrem, i sí que ho celebrem, que hi hagi un consens polític per un pla integral a Sant Salvador. Això sí que ho celebrem, si és que és el cas que hi ha aquest consens polític. Cal accelerar-lo, cal donar-li la màxima prioritat per tal que pugui entrar, quan abans possible, al pla de barris i que aquesta sigui una aposta clara de ciutat. I cal obrir una negociació amb l'Estat ja, si és que no s'ha fet, que potser s'ha fet, però cal obrir-la i de manera pública i transparent pel traspàs de la Nacional 240. Un traspàs que ha d'acabar amb el passeig ciclable, amb semàfors i passos de vianants, amb nova il·luminació, nova jardineria i nova pavimentació, com tenen totes les altres zones acordades amb el nostre govern i l'Estat amb el traspàs de carreteres. En el seu moment es va intentar que nosaltres haguéssim d'acceptar un traspàs que la carretera de Sant Salvador la deixava exactament com està, amb el ferm com està, la il·luminació feta a caldo, la jardineria com està i sense transformacions que permetin la humanització de la carretera. És per això que vam dir, fem la negociació a banda només per la carretera de Sant Salvador. En aquest sentit, aquí esperem, alcalde, per fer-ho i en tot cas som-hi tots i totes amb el pla integral de Sant Salvador.